Això, quan vam enviar la convocatòria i surt a la convocatòria la invitació, es diu que hi ha un text de Constituïm en el web www.constituïm.cat, que allà hi ha tot el text. Aquest text prové d'aquelles constitucions que havia fet el Santi Vidal, l'Oriol Vidal, la Constitució funcional, en fi, altres textos que la gent va anar treballant, van entrant dades, propostes dins dels webs i que Constituïm les va recollir, va fer altres estudis, altres conferències, altres debats i entre tots vàrem fer aquest text. Per tant, la literalitat del text la va fer Constituïm en base a tot això i la vàrem presentar al Parlament. Per tant, no és que sigui la Constitució catalana, ni antiga ni nova. Les constitucions catalanes no han estat mai derogades i la Constitució que va fer el Santi Vidal, amb tot el respecte, és una còpia de la castellana. Vull dir que no és en base a les constitucions catalanes, que són les que va ensenyar la Forcadell, la presidenta del Parlament, que no han estat mai derogades i que s'haurien d'actualitzar, potser, perquè realment... Bé, però és veritat, si vostè vol, o no és veritat, però això seria un altre debat. Aquí avui només diem... Aquí hi ha una proposta que, com hem dit al principi, algun dia o altre ha d'escriure si volem tocar i articular la seguretat, la defensa amb exèrcit o sense exèrcit. Aquesta és una proposta, només és una proposta. I com a tal la sotmetem a la vostra consideració, independentment de que nosaltres no som ningú per escriure cap constitució, però és un treball intel·lectual que hem volgut fer i l'hem fet lliurement i ningú ens el pot impedir, ens el poden criticar tant com vulguin, això sí, esmenar. No criticàvem, només Sí, no, feia obstacles. D'acord, però és una eina de treball, és una eina per excitar-vos al debat. Exactament. Doncs bé. Bé, aquí només hi ha un que diu que està a l'article 60, està molt d'acord, és una constatació amb la proposta de modificació que fa Xavier Hernández. Però no hi ha cap pregunta. Nosaltres el que volem és preguntes, debat, hi estan d'acord, no hi estan d'acord. Una altra, de la Marta. El model d'exèrcit que es proposa és semblant al model de l'exèrcit suís basat en gent molt formada. Gràcies, també es planteja aquesta qüestió. Doncs com que la planteja i no l'adreça a ningú en concret, algú vol respondre? Cap allà? Doncs qui ens respon? Pots complementar això? S'encén o no? Sí? Bé, és el director d'un institut complementa de que serà bo. Anem a veure. Sí, Suïssa és molt enlluernador, no? Vull dir, però clar, és que la cultura suïssa és molt diferent que la nostra. Jo estic d'acord, Allà és la milícia, ja tenen un petit exèrcit molt especialitzat, tenen aviació, tenen exèrcit de terra, molt especialitzat, però molt petit, i llavors una gran reserva formada per tots els habitants, homes i dones, tenen que fer el servei militar. Tindran una preparació militar. Però clar, veig vostès que una assignatura obligatòria quan tenen 12 anys a l'escola és fer tir. És obligatori. O sigui, ja tots tenen que saber disparar més o menys. Bé, als 12 anys. Això és una cultura que tenen, que nosaltres jo crec que tardarem una mica en adquirir això. Ara imagini's vostès que el tutor, si els pares miren el seu nen i la seva nena que tenen 12 anys, el trimestre que ve comencen el curs, mira, 2 dies a la setmana agafaran l'escopeta i pum. Jo crec que hi ha un treball brutal. Ja està. Una mica així en plan d'acudit, no? Però vull dir, és una cosa que
Per això jo insisteixo tant, que potser un dels... Per exemple, que tenim una cultura que som emprenedors, que a nivell científic tirem endavant, d'investigació, tot això ha sigut el dia, o sigui, és la base de tota la cultura moderna, contemporània de Catalunya. Però és que la cultura de la defensa la tenim que crear, la tenim que promoure i debatre i discutir quin tipus de defensa. Vull dir que no és dolent que una persona es vulgui defensar i vulgui defensar el seu país, no és una cosa dolenta, sinó és un dret i un deure que tenim, res més. Suïssa és un model molt medieval, perquè Suïssa no ha canviat des de l'edat mitjana. Probablement aquí, si la guerra de successió no s'hagués perdut, haguéssim mantingut un model d'aquesta tradició basat en les tradicions d'autodefensa del país. Però pensin vostè que gairebé fins als 60 anys, em sembla, has de tenir el fusell ametrallador a l'armari i una setmana a l'any has d'anar a fer a triscar per la muntanya. Com que hi ha una referència... Molt breument, em sembla que estarem tots d'acord que el que manté segura Suïssa no és aquest exèrcit, sinó els calés que tenen en el banc i aquesta neutralitat que serveix de territori segur per tothom i per això respectat. No és l'exèrcit el que els manté incòlumes. Una pregunta d'en Joaquim. Diu si hem tingut present que en els segles XI i XII hi havia els usatges homes Quique i també la Pau i Treva. Bé, jo puc respondre perquè ja hem intervingut, ho hem tingut en compte en la mesura que hem volgut no oblidar d'on venim, però és una Constitució pel segle XXI. Per això la primera proposta que hi ha, en aquest cas dels exèrcits, diem, hem respectat que els catalans no hi hem d'anar a fer res a tiros a l'exterior, només en defensa de la pàtria. Ja ho hem tingut en compte, per això fem en tot cas, forces de seguretat i defensa, mai d'atac. S'ha tingut en compte. No literalment, perquè no estem reproduint res, però hi ha una disposició final, o una de les disposicions diu que aquell decret de nova planta que ens van abolir els drets, nosaltres el donem sense efecte, amb la qual aportem les constitucions de 1705-6, les últimes que hem votat, que hem tingut, i el Parlament tindrà l'ordre de modernitzar-les, que és el que estem fent per l'Assemblea Constituent. En Josep diu que vol fer un suggeriment, la deixo aquí perquè ja el farem. Partint de la base, ens diu en Josep Lluís, partint de la base que la Constitució té que ser curta, com per exemple la de USA, per què afegir esmenes? Quin model es podria proposar per serveis d'informació? Bé, pot contestar Conté. Jo puc contestar la segona part, que és quin model podria proposar els serveis d'informació. Si hagués de triar, com ho faria? Els serveis d'informació, els serveis d'intel·ligència de tots els països del món comprenen 3 àrees: la seguretat interior, la seguretat exterior i les comunicacions. En funció de la cultura política i de seguretat de cada país i dels problemes, de les seves vinculacions internacionals, dels seus recursos energètics o recursos naturals, configuren aquests serveis d'una manera o altra. Generalment,